I què ha passat amb l'helicòpter? L'helicòpter ha fet un pillat llit catxo. i ha Sí, pillat és catxo. que l'he vist arran de terra i cop pum. Bàsicament, el cop el que volia és putejar-vos i ja està. Putejar-te Això és tu. mi. A tu, Silver. Mira, i no és que fa un No moment sabia acabo de fer qui era. un curs mèdic que es diu que t'has de curar tu mateix, també? Just, és que sempre repetiu el mateix curs mèdic, me cago en la puta. Te'n recordes de la meva època on te posava imatges per tot arreu? Sí. Jo no. No? M'he sorprès de la mà d'imatges que hi ha per tot arreu. Les furrimatges, joder. Vull dir, per aquí n'hi ha una altra. I faltava la de la revista. Ah, aquesta no l'he vist. Aquí n'hi ha una altra. Mira. Hòstia. Ei, to cuco, fent una infusió. Què posa aquí? Hòstia. Te'n recordes qui va saltar, no? Però era amb el Corsair? Va ser el Corsair qui va saltar, sí. Hòstia, no recordava ja. Sí, jo tampoc. Però vaig posar aquest cartellet només per ell. Era molt detallista abans. Silvi? Sí, digue'm. Aquesta informació tàctica d'aquí? Espera que no la veig. Ah, espera que no t'he tret mal. Primer Vale, inspecció, torniquets no? a les extremitats. Primer... No, Sabreu tens primer la zona. el cos curat. Sí, va ser... crec que això... No t'ho Vinga, te m'ha totes les d'enfiar unitats. aquí, però... Perquè té molt mala pinta, això. Sortim Sí. fora? Sortim, va. Ja surt. Ja. Estic sortint. Vinga. Ei, els cobrim o què fem? Com d'aquí són normals? Fora Anem a la d'aquí! posició, anem a la posició. When I wake up, well, I know I'm gonna be the man who wakes up next to you. When I go out, yeah, I know I'm gonna be the man who goes along with you. If I get drunk, well, I know I'm gonna be the man who gets drunk next to you. And if I